La mobilització d'avui es tracta d'una vetlla per tema de les espelmes, degut a que el conveni encara està congelat, no hi ha manera que les patronals el vulguin desencallar i bueno, és que se'ns està morint el conveni. El bloqueig del conveni, a part d'algunes millores socials que no hi ha manera que la patronal vulgui acceptar, és sobretot de que portem 4 anys amb el conveni congelat, caducat, amb la qual 4 anys amb el sou congelat, i la patronal només proposa un any més de congelació i un 0,5% de pujada. L'última proposta va ser aquest setembre pujar un 0,25 i el 2015 un 0,25, per la qual estem amb les mateixes percentatges. El següent és acabar amb una vaga del sector el dia 6 de març, si la patronal segueix amb aquesta mobilitat. El conveni està afectant a uns entre 25.000 i 30.000 treballadors, depenent de l'època de l'any, i va a treballadors de tota mena, és a dir, des de gent que fa acollides matinals, acollides de tarda, menjadors escolars, casals de gent gran, punts d'informació juvenil, vull dir, hi ha molta diversitat de treballadors. Reclamem millores socials, com potser una millora en l'IT, una millora en pujada d'hores per poder anar a exàmens i poder anar a metges. Reclamem una pujada de sou i poder recuperar una miqueta, aquest poder adquisitiu que hem perdut, que és vora el 8% durant aquests 4 anys. I reclamem tenir un conveni més digne del que tenim.